crec que el partit de Copa és el premi de la bona temporada que vam fer l'any passat, no? Llavors, el fet de jugar contra un primera, el que ens ha de suposar és per seguir agafant ritme de competició, veure sobretot les mancances que tenim, perquè quan jugues contra un primera es nota molt més i evidentment això ens exigirà molt més, no? Si volem passar a l'eliminatòria has de fer un molt bon partit per guanyar a un equip de primera. I bueno, també l'altra preocupació és el fet de jugar 2 partits en una setmana, perquè tens a Saragossa i el dissabte ve Melilla, sempre és una situació complicada i hem de tenir molt clar que el partit important és el de dissabte, no? Vull dir, el de dimarts és un partit per intentar competir-lo, lluitar-lo. Si tenim l'opció de guanyar-lo, anar pel partit, però bueno, jo crec que la rotació serà una mica més gran, el plantejament pot ser una mica diferent i dissabte és plantejament per aconseguir els 3 punts. Bueno, la valoració d'aquests 6 primers partits jo crec que és positiva, no? Vull dir, tots haguéssim firmat estar on estem, tenir els punts que tenim i sobretot tenir el tall per baixar de categoria a 11 punts, no? Vull dir, jo crec que la valoració ha de ser positiva, sobretot aquí a casa estem molt convençuts del treball, estem amb una actitud molt bona i a fora sembla un contrasentit, però contra els equips que està a dalt hem fet molt bons partits i contra l'Antequera, que està a mitja taula cap avall, ens ha costat una mica, no? Vull dir, jo crec que també ens pot anar bé per donar-nos un toc d'atenció, que qualsevol equip et pot remuntar un partit, et pot guanyar, i si no fas 40 minuts bons és complicat, molt complicat guanyar fora, no? Vull dir, la prova és aquesta última setmana, vam estar a punt, ho tens a un minut i, bueno, un desajust fa que t'empatin el partit i perdis dos puntets, no? Tot i això, molt contents d'on estem, de com estem, i ara, sobretot, en cap moment és confiança, al revés. Ens queden encara, jo calculo, uns 14 punts per aconseguir la salvació i aquest ha de ser l'objectiu.